Aprenem a pronunciar. 5. Aprenem a pronunciar. Cadira, loteria, taulada, nena, nevera, boca. A continuació, sentiràs 2 vegades unes quantes frases. Escolta-les amb molta atenció i fixa't en la marca que fa la mà de la persona que les pronuncia. Visiteu Girona. Visiteu Girona. És divendres. És divendres. Vindrà el novembre. Vindrà el novembre. Volem nata. Volem nata. No surt gaire. No surt gaire. Hi ha 3 torres. Hi ha 3 torres. És molt cara. És molt cara. A continuació, sentiràs 2 vegades unes quantes frases més. Escolta-les amb molta atenció i fixa't en la marca que fa la mà de la persona que les pronuncia. Quan s'acabi cada frase, atura el vídeo i repeteix-la fent també el moviment de la mà. Pensa que pots tirar enrere i escoltar-la tantes vegades com vulguis. I també la pots produir tants cops com et sembli fins que pensis que la pronuncies bé. No vindrà ni dissabte ni diumenge. No vindrà ni dissabte ni diumenge. Mengem pa amb xocolata. Mengem pa amb xocolata. És botiguera com la mare. És botiguera com la mare. Viu a Guissona. Viu a Guissona. La sala és oberta. La sala és oberta. Llueix ulleres liles. Llueix ulleres liles. Al juny tindrà bicicleta nova. Al juny tindrà bicicleta nova. Sense tu no produiríem l'obra. Sense tu no produiríem l'obra. Avui tinc visita a l'oculista. Avui tinc visita a l'oculista. I ara repeteix l'embarbussament que escoltaràs. El qui sopa sopes es pensa que sopa i no sopa. I ara escolta la cançó i canta-la. Llença el davantal a l'aire i se'n va cridant a casa. Baixa, amor meu, baixa, amor meu, que ja ens tocava. Surt volant el tap del cava i tothom s'abraça a taula. Baixa, amor meu, baixa, amor meu, que això s'acaba.
haver viscut la gran eufòria. Baixa, amor meu, baixa, amor meu, la vida és nostra. S'acaben les hores que mai no acaben, els dies que despertàvem temptats de deixar-ho estar. És com si tot tornés a lloc. S'acaben les hores que mai no acaben, els dies que despertàvem temptats de deixar-ho estar. És com si tot tornés a lloc. Has après a pronunciar cadira, loteria, teulada, nena, nevera, boca?